El teu cos està format per més de 75 trilions de cèl·lules. Cadascuna és una petita fàbrica formada per paret cel·lular i citoplasma, que és el contingut de la cèl·lula. En el citoplasma es presenten diferents estructures que tenen funcions molt específiques. El mitocondri produeix energia, el nucli conté la informació i l'aparell de Golgi, amb ajuda de l'energia i la informació, produirà les substàncies ordenades que s'acumulen en unes vesícules i s'alliberen quan les necessites. Els virus que entren al vostre cos no són cèl·lules vives. Són només un fragment del genoma que conté informació sobre si mateix. Per reproduir-se, qualsevol virus necessita la infraestructura de la vostra cèl·lula. Quan t'infectes d'algun virus, aquest entra en el teu cos a través de la paret cel·lular, com un terrorista sense ser detectat, i segresta la infraestructura de la teva cèl·lula, forçant-la a utilitzar totes les seves capacitats per replicar-se a si mateix. D'aquesta manera, a l'interior de la teva cèl·lula s'acumulen moltes vesícules que contenen virus fins al punt que o bé mor la cèl·lula atenuada o la paret cel·lular acaba per trencar-se com un globus inflat de més, alliberant tots els nous terroristes que continuen el procés infecciós en el teu cos. Si aquest procés continués, el virus destruiria cèl·lula rere cèl·lula i la teva vida estaria en perill. Però com a acte de sacrifici, amb la finalitat de protegir els que encara no han estat afectats, la cèl·lula infectada, que és com un esclau lligat a la cadena que treballa fins a l'esgotament, enviarà un missatge. Aquest s'enganxarà a l'exterior de la paret cel·lular, o bé a un virus sencer o fragments d'aquest. El missatge serà tan precís que el sistema immunitari serà capaç de reconèixer i destruir qualsevol cèl·lula segrestada pel virus abans que segresti altres cèl·lules. Afortunadament, la cèl·lula ja ha enviat la foto amb el terrorista a altres autoritats que podrien ajudar. A més, la informació s'emmagatzemarà en una base de dades a llarg termini perquè l'esdeveniment no es torni a repetir mai més. Un sistema de defensa extremadament complex, dissenyat per protegir la vostra vida.